El Consell Comarcal del Baix Ebre ha donat un nou impuls als seus programes de treball juvenil. El plenari ha sol·licitat una subvenció de 88.000 euros al Servei d'Ocupació de Catalunya per executar el programa Fem Ocupació. La iniciativa s'adreça a joves a l'atur inscrits a la garantia juvenil i preveu la inserció laboral a partir de la formació l'assessorament per la recerca de feina i ajudes a la contractació per les empreses. En el que significa això, d'alguna manera, de posar a disposició dels nostres joves eh, bueno, doncs, eh, elements per inserció al treball, inserció al laboral i inserció al, al món de, de la formació. El ple del Consell també va aprovar a sol·licitar una altra subvenció de 400.000 euros al Departament de Treball per finançar el 90% de les accions del projecte Treball a les set comarques. Bé, tot aquest conjunt d'accions van encaminades, evidentment, en aquesta formalització de l'atractiu turístic de la nostra comarca, de la formació de les empreses, de la internacionalització de les empreses i, en definitiva, de dotar de millors elements de creació de riquesa a les nostres empreses i, per tant, a creació de treball a la nostra comarca. Entre les primeres mesures aprovades es troba l'assistència tècnica per consolidar la via verda com a destinació de referència en cicloturisme.